A la comarca de la Marina ja s'han detectat dos casos de xirela fastidiosa. La xirela és un bacteri que parasita moltíssimes plantes i que acaba matant-les sense remei. No es coneix cap solució efectiva per eliminar-la. L'única forma d'actuar és molt dura, és destruint la planta i establint un cordó de seguretat d'uns 100 metres, destruint tota la coberta vegetal per evitar la seva propagació. Una autèntica tragèdia. La xirela és coneguda perquè en la zona de Apúlia, a Itàlia, ha sigut la causant de la mort de centenars de milers d'oliveres. Està destruint el camp i està destruint la capacitat de producció d'oli d'oliva d'allà en Itàlia. La xirela s'ha estès, s'ha detectat a Mallorca, a Còrsega, al sud d'Alemanya. És una situació terrible, és una situació absolutament dramàtica. Però com arriba la xirela fastidiosa a Europa? Perquè la xirela és un bacteri americà, és un bacteri que s'havia descobert a Amèrica. I Amèrica també ha causat autèntics estralls. Ha destruït els conreus de cítrics, perquè també se pot instal·lar en els cítrics a Brasil o de vinya als Estats Units. La xirela va entrar a través d'una importació en una planta decorativa a través d'un port d'Holanda. I això posa de relleu una de les grans discussions en el camp de l'agricultura europea. Els dos models. L'agricultura del nord d'Europa, que és una agricultura d'importació, que vol importar productes barats de la resta del món, i l'agricultura del sud, que és una agricultura de producció. Tenim un problema important, perquè els importadors tenen un lobby fortíssim i volen rebaixar els controls sanitaris. I per culpa d'aquestes rebaixes passen aquestes coses. La lluita en Europa és aferrissada. Nosaltres estem defensant els nostres productors. Volem controls de seguretat correctes, efectius. Volem controls de seguretat en els llocs d'eixida, abans de que arriben així. Però és una batalla duríssima. Els lobbies del nord estan molt ben organitzats, mentre que al sud el nostre Ministeri d'Agricultura ni està ni se l'espera. Un autèntic drama. Nosaltres continuarem lluitant, defensant els nostres productors per evitar drames com els de la xirela.